he estudiat una miqueta el tema dels goigs, que representen, que són, que tal, i llavors sempre m'he limitat a fer el que havia de fer, no una idea meva tal i que qual, no. Els goigs se coneixen des del Concili de Trento. Al Concili de Trento va passar una cosa, que hi havia unes imatges de la Mare de Déu, que se deia la Mare de Déu dels 7 goigs, de les 7 alegries, i tot això ho van treure. A Roma degueren dir prou, ja està bé. I ho van treure, i llavors què se va fer? A Catalunya se van començar els goigs. I aquests goigs moltes vegades són una còpia, ara veuràs per què, de goigs antics. Per exemple, hi ha uns goigs que encara els cantem nosaltres, els tenim a qualsevol llibre de... Sí, a qualsevol... Sí. Mira, veus? N'hi ha que són aquí al darrere, perquè són de tot arreu. Ara, si només fossin d'Ulldemolins, llavors tenim allà un d'allò, moltes coses, però, per exemple, uns goigs molt interessants són els de la Mare de Déu del Roser. La Mare de Déu del Roser és una advocació molt catalana. La van portar els dominics, però molt catalana. I llavors, en aquell temps, ja se li varen fer els seus goigs. I aquests goigs són les advocacions adreçades a la Mare de Déu. Quines advocacions? Mira, per exemple, el primer goig. El primer goig és l'encarnació del Verb. Vostres goigs deu plantar dins vos, Senyora, un roser molt excel·lent, quan us feu mereixedora de concebre el purament, donant fe al missatger que del cel us trametia, Déu el Pare que volia, fóssiu mare del roser. Són uns goigs que tenen més de 300 anys, però que encara se canten i que són bonics. Llavors, bé, però no m'ho esperava. No m'ho esperava i una miqueta incorregut, saps? Però, ves, vaig veure que em volien fer festa, doncs feu festa. I vam fer la festa tots plegats. Clar, va durar tot el dia, Fa 46 anys, fa 46 anys que estic aquí, el mateix rector. Això ja